Us presento la meva escola. Benvinguts a la Mercè. En aquest edifici és tan xul que són d'infantil. Volem conèixer-nos. L'operació antiterrorista iniciada a primera hora del matí que s'emmarca dins la lluita contra el terrorisme jihadista s'ha dut a terme en tres poblacions catalanes, Rubí, Sant Pere de Ribes i Martorell, també a Extremadura, concretament a Mèrida. Una operació conjunta entre Mossos d'Esquadra i Guàrdia Civil en la que han intervingut el grup d'acció ràpida de la Guàrdia Civil, els TEDACs, el grup especial d'intervenció dels Mossos i les unitats canines de cerca d'estupefaents i moneda. De fet, a la Casa Escorcollà de Martorell s'ha trobat una plantació de marihuana. L'operació hauria, possiblement, impedit que el grup hagués pogut efectuar un atemptat contra un punt encara indeterminat del territori espanyol. El grup ja estaria en fase avançada de compra de material d'armes i explosius. El que sí podem confirmar és que un dels implicats d'origen txetxè està complint actualment condemna a la presó de Brians. Durant tot el matí hem estat veient com efectius policials traien de la Casa Escorcollà de Martorell capses amb documents i material informàtic que s'haurà d'analitzar les properes setmanes. L'operació s'hauria saldat amb 5 persones detingudes, una d'elles ha estat a Martorell i demà totes elles seran traslladades a Madrid per declarar davant el jutge de l'Audiència Nacional.